Hola, nens i nenes de primer i segon. Bueno, ja sóc aquí una altra vegada per seguir cantant la cançó de l'Avi Mariner. Però, tal com us vaig dir, amb l'últim vídeo, acompanyat amb instruments. I llavors, he pensat quins instruments podem tenir tots, per fer-ho tots iguals. I aquí tinc aquest instrument, que són unes culleres. Unes culleres que simularan les xinxines que fem així i que es piquen una contra l'altra quan es creuen. També ho podem fer així, que el so no és un so llarg, és un clink metàl·lic i ja està. Però bueno, ara tenim això. Llavors pensava, quin nom els hi podem posar? Tenim les xinxines i les culleres. Xinxina culleres. Culleres xinxines. És massa llarg, l'hem de retallar. Xinxiculleres. Xiculleres. No m'agrada. Culleres xinxines. Cullatxines. Cotxines. No. Cotxines, les cotxines. Cullatxinxis. Xinxiculleres. Ens quedem amb aquest? Les xinxiculleres. Vale. I un altre instrument que haureu de fer ara, i les culleres també les aneu de buscar, vull dir que ara feu una pausa al vídeo quan us explica l'altre instrument i aneu a buscar les xinxiculleres i una maraca que he fet amb una ampolla d'aigua i a dintre una miqueta d'arròs. Vale? Llavors, si voleu, pareu el vídeo i si no teniu una ampolla d'aigua, qualsevol recipient petit amb uns granets d'arròs ja anirà bé. L'hem de poder agafar amb les mans i ja està. Vale? Pausa vídeo, aneu a buscar material i seguim. Ja torneu aquí? Molt bé. Doncs ara agafarem la maraca i us ensenyaré com tocarem aquesta maraca. La maraca l'hem de tocar fent un moviment oscil·latori. Amb una mica que movem, no cal fer-ho molt fort, només amb una mica l'arròs ja sona. I pensarem això, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A veure, practiquem-ho tots i 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, no tinc temps de dir 4 i només dic 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vale. Ara ho farem una mica més difícil. En lloc de fer-ho tota l'estona aquí, em pensaré el 1, 2 a dalt i el 3, 4 a baix. És com si dibuixés la lletra C. A dalt, a baix. Pico el 1 a dalt i el 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. L'1 a dalt, el 3 a baix. 1 a dalt, 3 a baix. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Si no us surt, podeu anar fent així. Aquest instrument acompanyarà la primera part de la cançó que diu. Moment que vaig a buscar el fa. Ja tinc el fa, tinc un... I faré això. Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum. I el fum el deixem, perquè és el moment de canvi d'instrument. Sí? Tornem a provar. Tinc 1, 2, 3 i... Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica... Aquesta part d'aquí que segueix, vam dir que faríem això, però les xinxiculleres, o ja no me'n recordo com he dit que es deien, les cotxines... Les cotxines, aquest ens en recordarem més, que sí? Doncs han de sonar just quan hi ha el silenci. Que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, que ara ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. Hi ha hagut un moment que he parat perquè pensava que havia parat de gravar el vídeo. I he quedat així una mica sorpresa, no? Vale, tenim les dues parts, no? La primera amb les maraques i la segona amb aquest instrument tan original.
I la tercera part, quan la part que diu quan ell deixa el port inflades ja les veles, aquí farem un moviment de vaixell, diu. Quan ell deixa el port inflades ja les veles per llançar-se a la mar, diu adeu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal, i si em seguiu podrem cantar, tot seguint el ritme de les ones del mar. I tornarem a agafar la maraca per tornar a fer la primera part, que és la maraca amb les xinxines. Sí? Anem-la a fer tota? Preparats? Maraques, cotxines, moviment, maraca, cotxines. Preparats? Vaig a tornar a buscar el fa. Un, dos, tres i... Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, que ara ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. Quan ell deixa el port, inflades ja les veles per llançar-se a la mar, diu adeu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal, i si em seguiu podrem cantar, tot seguint el ritme de les ones del mar. Agafem maraca. Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, que ara ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. I aquí ja no picarem, perquè és el final. Val? Molt bé, doncs ara, jo, com que només tinc dues mans, agafaré l'ukelele. La cantaré amb l'ukelele i vosaltres m'acompanyeu amb els instruments que teniu a casa. D'acord? A veure, ukelele, aquí. Tinc un avi. Preparats? Teniu la maraca? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 i... Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, que ara ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. Quan ell deixa el port, inflades ja les veles per llançar-se a la mar, diu adeu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré pas mai cap mal, i si em seguiu podrem cantar, tot seguint el ritme de les ones del mar. Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, que ara ha viscut sempre entre barques, platges, encara és ara un brau mariner. Què? Com ha anat? Ha anat bé?
És maca, aquesta cançó? Doncs res, si la voleu repetir, vídeo enrere i la podeu cantar les vegades que vulgueu, d'acord? Doncs fins la propera, adeu-siau!